¿Qué es el glaucoma? ¿Quins símptomes té? ¿Y qué s'ha de fer si es pateix? Totes aquestes preguntes han tingut resposta avui a la plaça Perpinyà. Durant tot el matí s'hi ha instal·lat un punt d'atenció per fer proves de la malaltia de forma gratuïta. Unes 100 persones han rebut informació i consells sobre aquest trastorn, que ja és una de les primeres causes de ceguesa. Nosaltres el que fem amb aquestes jornades és una mica conscienciar a la població en general, des de petits fins a grans, doncs la importància de prevenir, de fer una visita com a mínim cada any, una visita a l'oftalmòleg. Si les medicions eren més elevades del compte, recomanava al pacient que visités un especialista. Moltes persones tenen consciència de la malaltia, però no saben que és necessari fer-ne un control regular. Va a fer una revisió de la vista, digui que estic molt bé, pot dir que tinc un tractament que me va molt bé i continuï. Ah, però jo molt bé, jo ho faig periòdicament, que m'aviseu i vinc. Ho tinc molt anivellat, ho tinc bé, però bueno. He vingut fins aquí per això, per mirar-me els ulls, perquè com que tinc sucre, pues, diu com ha fet a la vista. I jo vull mirar aviam com estava, diu que estic bé. Pues em sembla molt bé, la veritat, que puguis venir a fer un control del glaucoma i de forma gratuïta, pues em sembla molt bé per tota la gent que vulgui fer-ho. Molt bé, està molt bé, m'agrada molt perquè és una informació que de vegades no tenim i d'aquesta manera és fàcil de tindre. L'iniciativa s'inscriu en les jornades de prevenció que promou la Fundació Agrupació.